Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, una vegada més, la cinquena, avui, la cinquena jornada del programa Compartint de Gestió del Coneixement. Arribem a aquesta cinquena jornada i podem dir que el Centre d'Estudis és especialment orgullós d'aquesta línia formativa, d'aquest programa, perquè tot que ja portem uns anys amb aquesta línia suposa un concepte innovador del que és la formació a l'àmbit de les corporacions. I la veritat és que us volem agrair molt la vostra presència, tant en el treball que s'ha fet com la vostra presència avui aquí, perquè al final és la clau de l'èxit d'aquest programa, d'aquesta activitat. I també voldria agrair a la consellera que ens hagi volgut acompanyar també una vegada més i hagi donat suport, com sempre ha fet, a la realització de les activitats d'aquest programa. La consellera procedirà a inaugurar la jornada i us presentarà el contingut de la jornada. Consellera. Molt bon dia. La veritat és que sempre queda molt fort això de procedirà a inaugurar, però en realitat la jornada s'inaugura sola quan comencen els ponents a parlar, però molt bon dia. Estic molt content de ser aquí, certament, la cinquena jornada del programa Compartint. Per tant, vol dir que un any més reunits aquí, en aquesta causa que ens acull, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, celebrem la jornada anual de treball, que en aquest cas és la cinquena. La cinquena vol dir que la cosa va molt bé, que es consolida, també vol dir que el temps passa molt ràpid, que sembla que era ahir, però això, què hi farem? I d'aquell vell projecte embrionari ideat ara fa 5 anys pels nous programes formatius d'aleshores, amb la col·laboració del Servei de Difusió, ha anat creixent i expandint-se dins i també fora de l'organització, la qual cosa ens omple d'orgull, per crear espais de treball col·laboratiu i millorar i fer molt més eficients els serveis que oferim als ciutadans. I aquest any ha suposat un pas més en el programa, perquè hi ha una fase d'obertura que ja havíem iniciat, però que va anar en ascens des del mes de febrer, quan en el Congrés a nivell estranger ens van lliurar el premi al millor cas pràctic de l'any. Per tant, realment aquest reconeixement ja no és només dins de les nostres fronteres, sinó també fora de les fronteres. El programa Compartim ha estat present aquest any 2010 en diferents congressos, jornades a Barcelona, a fora de la ciutat de Barcelona, altres ciutats com pot ser Budapest, Madrid, Vitòria, Sant Sebastià, Màlaga, València, Alacant, Mallorca, no sé si me'n deixo alguna, però segur que sí, i tot arreu on s'ha presentat el programa Compartint interessa moltíssim i els participants insisteixen en conèixer la posada en pràctica de totes aquestes comunitats i dels resultats obtinguts a través d'aquest programa. També aquí a casa nostra, i mai millor dit, aquest centre d'estudis va ser el lloc de trobada inicial i continua sent casa d'aquest programa Compartint, igual que ho és de tantes altres experiències que tenen a veure amb incrementar els nostres coneixements. L'èxit creixent de la participació de les jornades de bones pràctiques de cada comunitat ens demostra any rere any que els professionals del departament s'impliquen de manera decidida en millorar la seva pràctica professional i compartir els seus coneixements. Alhora, ens satisfà que cada vegada més hi hagi comunitats de pràctica que siguin transversals i obertes, en les quals treballen conjuntament personal del departament i professionals d'altres institucions. Un exemple d'aquest tipus de transversalitat o de comunitat de pràctiques transversals és la comunitat de pràctica de la CIRSA del Camp de Tarragona, que aquests darrers dies ha realitzat una jornada molt interessant i que està integrada per professionals
i responsables de les diferents institucions públiques i entitats socials que treballen en els processos de reinserció de persones sotmeses a mesures d'execució penal. Aquesta comunitat ha elaborat de manera col·laborativa i en xarxa el que s'anomena el Pla Estratègic de les Polítiques d'Execució Penal de la CIRSA del Camp de Tarragona. De ben segur és un instrument rellevant pel conjunt de l'activitat de la reinserció social i molt específicament, evidentment, pels que hi han participat i n'han fet això un instrument propi i incorporat a cada una de les persones que hi han fet aportacions. Una altra comunitat transversal seria la comunitat de prevenció i mediació comunitària que treballa en l'àmbit local per construir polítiques de prevenció dels conflictes comunitaris. Aquest any han elaborat una guia de reparació en l'àmbit municipal. Per tant, també tenim altres experiències que es desenvolupen, en aquest cas, en l'administració local i que felicitem i els donem la benvinguda pel que significa de participació i de constitució d'una comunitat transversal. La tercera jornada d'assessorament tècnic penal va ser un èxit d'assistència i va convocar més de 200 persones, la gran majoria de fora de l'organització, és a dir, no només dels professionals que hi treballen, sinó de manera molt especial estudiants i professionals d'àmbits diferents al Departament de Justícia i que va permetre aportar noves idees sobre els productes presentats i es van implicar en la seva millora. La clau d'èxit de la creació d'una eina que interessa dins i fora de la institució és precisament aquesta. Tenim la sensació de que implicant-se en un programa d'aquestes característiques incorporem millores en els nostres coneixements, en les nostres activitats. Es tracta, doncs, d'una guia per avaluar la credibilitat dels testimonis, en aquest cas en violència de gènere, que segons els experts en la matèria és una aportació de gran rellevància. Aquest any, a més, s'ha creat dues noves comunitats de pràctiques que han estat molt actives. Les oficines d'atenció ciutadana de l'Administració de Justícia, que s'han connexionat entre elles, i l'assessorament tècnic de família. Per tant, anem veient com van creixent les noves comunitats de pràctica i això ens omple d'alegria el fet de veure com s'extén. En realitat, m'he mirat el programa i he pensat que el millor que puc fer és ser molt breu perquè d'aquí a les 3 de la tarda tenen vostès previst atendre una multitud d'activitats extraordinàries. Una de les coses importants que succeeix en aquesta cinquena jornada a un conjunt de taules rodones, entre elles experiències d'èxit d'actuals treballs col·laboratius dins i fora de l'administració pública. També ens honora que s'incorporin persones que provenen de l'empresa privada, així com un conjunt de presentació de bones pràctiques realitzades a diferents indrets. I finalment també la taula rodona sobre les principals contribucions del programa Compartim, amb aquest conjunt tant de tècniques de dinamització com de l'ús de l'eina, com de major expertesa, major garantia de coneixement del que suposa avui aquestes comunitats. Finalment, hi ha una altra taula rodona sobre les principals contribucions del programa Compartim a l'any 2010 i unes ponències creuades sobre present i futur del treball col·laboratiu. Per tant, balanç entre el valor i el cost, que sempre s'ha de fer en una cosa d'aquestes característiques, però que en aquest cas podem quasi avançar-nos quina és la conclusió de si surt o no surt de compte. Comptem en el conjunt del programa amb la presència d'en Carl Haven,
expert en mitjans socials, comunitaris i comunitats de pràctiques i que treballa fonamentalment al Consell del Comtat de Devon, en què ens oferirà la ponència «Pot la col·laboració social millorar les organitzacions públiques en temps d'austeritat?» i concretament ens explicarà el cas de les administracions locals del Regne Unit. Sense cap mena de dubte, d'interès extraordinari, tenint en compte que tots estem en aquests moments fent reflexions a l'entorn de quins mecanismes ens poden ajudar a mantenir i a millorar les polítiques públiques i els serveis públics en aquest temps d'austeritat. En el decurs de la jornada escoltarem doncs diversos membres que han participat activament en programes i que ens explicaran els productes finals que han elaborat. És un programa molt dens per fer en un sol matí i per tant ens animem a treballar intensament i acabem molt ràpidament aquesta petita salutació. Això sí, volem fer arribar tan lluny com puguem per extendre el treball col·laboratiu, ja que l'experiència ens demostra que entre tots podem trobar les millors solucions als reptes plantejats i que compartir és gratificant tant a nivell professional com a nivell personal. I compartir és gratificant per tenir la sensació de que en aquelles preocupacions de la feina diària no estem sols, al contrari, molt acompanyats, i que per altra banda el coneixement d'altres persones que hi han passat per condicions i circumstàncies similars poden no només ajudar-nos, sinó veure les coses des d'una perspectiva molt més àmplia, molt més rica i joiosa. I també crec que tots els que esteu aquí, tots els que esteu avui en aquesta sala d'actes del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, en sou un exemple extraordinari. Jo estic molt contenta, segurament d'una de les coses del funcionament del Departament de Justícia que em satisfà i que m'omple d'orgull és poder explicar sovint en què consisteix el programa Compartim i en què hem suposat aquest conjunt de comunitats que han treballat fins al punt de poder-nos aportar cada vegada que hi ha trobades anuals una quantitat molt important de tasca elaborada amb un rigor extraordinari que ha d'ajudar al conjunt dels professionals, no només del departament, sinó de l'administració pública, i ha de fer que aquesta funció que tenim assignada, que és la de servir a la ciutadania, la fem cada dia molt millor. Per tant, efectivament, el programa Compartim és una qüestió gratificant a nivell professional, és gratificant a nivell personal i em permetran que els digui que ha estat per mi un plaer i ha estat per mi molt gratificant conèixer-los a tots vostès i conèixer l'entusiasme amb el qual han fet possible i faran possible i continuaran fent possible la millora i l'extensió d'aquest programa Compartim. Moltíssimes gràcies.